Pol Prats espera tindre més protagonisme a la Unió Esportiva Olot del que ha pogut tenir el Nàstic de Tarragona. Per culpa de les lesions, el jove davanter de Pauls només ha disputat dos partits la temporada passada amb un total de 48 minuts. Aquesta temporada, amb el tècnic Toni Seligrat, havia intervingut en tres partits amb un total de només 24 minuts de joc. Al final portava molt de temps sense competir, com aquell que diu, per les lesions, i pues, lo que necessitava ara és tindre minuts, intentar agafar un bon ritme de joc i donar el màxim de mi. Amb el conjunt de la Garrotxa, on ha arribat com a nou tècnic Gabri García, l'extrem de 21 anys ha de ser un revulsiu en l'atac d'un equip que només ha sumat 11 punts en 13 partits i és ara mateix penúltim classificat. Algo diferent com l'1 contra 1, amb jugades ràpides, intentar ajudar l'equip en intentar fer moltes assistències, intentar fer gols. Pol Prats ha entrenat ja amb normalitat durant la setmana en el seu nou equip i podria debutar este mateix diumenge al camp del Badalona.